El ferro convé tapar una mica, no? Aquí, no? Li podria fer un? Ja prendran moltes coses, tu, no? Perquè aquí... Sí, home, hem de fer 2 pisos. Sí, però jo la barra... Bé, comencem. La dilatada tradició servista bisbalenca, tant rajolera com terrissera, assisteix durant la segona meitat del segle XIX a la irrupció d'una nova manera d'entendre la producció ceràmica, que els coetanis batejaran en contraposició al que coneixien com baldosa común o ladrillo, la batejaran com baldosa fina o loseta, i que ben aviat es mostrarà reeixida i en molt pocs anys assolirà una gran importància, suposant la primera aposta clarament industrial de la història de la ceràmica de la Bisbal. L'ampolles ara de la cuita es fondran i es deformaran, aniran caient per de dintre, de fora no. Està pujant si és tancat ximeners. El que hem fet és tancar molt d'aquí, molt. Està tot tancat. Perquè es freni i no vagi tan directe allà. Exacte. També podem posar un tall de manta aquí. Però només que tapessis el ximeners no pugui veure.